Doncs a partir del Congrés d'avui comencem la segona etapa de Solidaritat Catalana per la Independència, una etapa que vindrà marcada per el fet d'haver aconseguit una victòria ideològica. Avui l'independentisme del tenim pressa és independentisme majoritari, és allò que vol la societat. Hem incidit clarament en aquest aspecte, en tot el que ha estat el debat a dins del catalanisme aquests dos anys, i malauradament això ha anat acompanyat per diferents factors propis, externs, de perdre la representació institucional. Amb això ens hem de desanimar, no? Al contrari, això que ens ha de portar és esperonar-nos a fer un treball polític a nivell social, a nivell territorial, fent propostes, incidint, oferint la col·laboració de solidaritat si veritablement el procés avança cap a una consulta vinculant sobre la independència com a màxim el 2014 i en el cas de que l'estat espanyol la bloquegi cap a una declaració d'independència. Si el procés va cap aquí, ajudar en tot el que puguem. Si veiem que aquells qui haurien de encapçalar, que haurien de liderar, que haurien de portar a bon port aquest procés, afluixen, flaquegen, llavors serà responsabilitat de Solidaritat de poder conformar un bloc social i polític amb el programa que avui hem aprovat. Declaració d'independència, drets socials, democràcia real, defensa de la realitat nacional i desenvolupament territorial i econòmic. Són els cinc eixos del programa polític que avui hem assegurat que el país no perdrà, que el país mantindrà, que serà una eina a disposició de Catalunya. Això després com es traduirà a nivell electoral? Doncs ha de ser, com us deia, a partir de veure què fan els que ara tenen la responsabilitat de fer-ho o la conformació d'un bloc social, polític, electoral, al qual Solidaritat s'hi pugui sumar. Crec que avui el partit ha fet un acte de fortalesa, de maduresa, de ganes de continuar i a partir d'aquesta setmana doncs, ja es toca remengar-nos, anar a convocar assemblees comarcals, a parlar amb la militància, amb els adherits, a veure amb qui podem comptar cadascun dels pobles, a organitzar la feina per mantenir aquesta flama encesa i que aquell projecte que ens va il·lusionar i que va portar-nos a crear Solidaritat, com que encara té tot el vigor, té tot el sentit i és allò que necessita el nostre poble, ens pertoca continuar mantenint-lo i defensant-lo de cara al futur.